Doncs no, encara que no parega, això és un vídeo de bicis i bueno, avui hem canviat el cas de la bici per el cas d'esquí. Estem en pretemporada i a banda de bici hi ha que fer altres activitats. Així que avui, dia d'esquí. Però tot i que siga dia d'esquí, no hi ha que oblidar la bici en estos Nadals. Bici de carretera, amb bona companyia i bici de muntanya. Dins vídeo. Si teniu l'oportunitat de vindre, l'esquí és un dels millors entrenaments per a tant aeròbic com per a força de cames. Si feu esquí nòrdic, molta resistència i tren superior. Si feu esquí alpí, com jo avui, sobretot força de cames. Després de baixar una pista roja sense parar, les cames acaben tremolant-te. Per a esquí nòrdic, sempre vos recomano la millor estació per a mi del Pirineu, que és Tuixén-la-Vansa. I si feu alpí, la veritat és que en la que estem avui, en Boitaüll, és una estació fantàstica. I a més d'entrenar, també mireu el paisatge i, bueno, segregues endorfines a tope que el fa sentir super, super bé i desconnectes de la feina, dels problemes i de tot.
bicicleta, esquí, i què millor manera d'acabar l'any que corrent la Sant Silvestre d'Ontinyent. Anem a per ella en la família.